guardes vestits colorats, una estètica impecable i ballar, ballen molt bé, ja ho veureu. Endavant, la sotà de Benicarló. Un aplaudiment especial. Thank you.
del folklore que tenim, podem donar-nos compte en aquest detall. Per exemple, això és Benassal, que sabem més o menys tots on està. Aquest grup treballa molt bé les diferències, com tots, com el Sant Jaume, com els altres que han estat, i podem veure precisament la riquesa aquesta, que cada poble té la seva varietat, igual el vestimenta, que en balls, etc., que tradicions, etc. Este, els balls de les jotes i les danses populars, són un exemple viu. Bé, grup de Sotà, estem a punt per la segona cançó? Sí? La segona cançó es diu, és el Fandango d'Aiora. Aiora és un poble de Castelló, de València. Aiora, Fandango d'Aiora. Quan ho diguéssim, quan ho diguéssim, arrencarem. Bé, feu-ho en això. Xiquets. Thank you.
sempre benvingut des d'aquí. Allí teniu aigua, eh? Teniu aigua per refrescar-vos. Bé, continuant en la tarda, tenim ara el grup de Sant Carles. Sant Carles de la Ràpita, que ja ens coneixem, són habituals de la zona i és...